aquestes coses. Tota la vida t'he estranyat en l'engronsadora i en els fanals de meló de tots els estius, aquells que no visqueres, en el blat tendral de la mare i en el foc de pixar-se al llit. No em conegueres la bicicleta de 3 rodes, ni espirris, ni els àngels, però jo trencava estàtues africanes i ratllava parets de color rosa, mentre t'inventava uns ulls i una carn i castells de colors a les fosques. N'éreu 3 com una trinitat humana i vella. N'éreu 3 vèrtexs humils d'un triangle tendre, una família amb mides i mides i llar, la dona àngel, la xiqueta dels teus ulls i tu. Compartíeu la pluja, el pa, el fred i els dies, amb una alegria pobra, cal dir sana. N'éreu 3 fins l'1 de gener del 36, una ràfega de punxa amarar els sorts de guerra i ploraren els cànters al canterer de casa. Fou una matinada de lluna de llum fosca. Plogueren ferides sobre reguerols i aixades i d'ençà el plany vestí de negre tota la història. No fou just, perquè ara estaries ací, destriant músiques d'herba per als davantals dels teus àngels i collint fruits d'arena per als ventres de mar. Mai no pescares marbres ni zebres en els somnis, per una xiqueta d'ulls d'argent ha imaginat soldat de totes les èpoques en la pantalla dels seus dies de fam i heroi en tecnicolor. T'ha pensat en secret, com en la vita e bella. Mai no mor la mort de veritat en el cinema, ni s'acaben els prínceps que van en bicicleta. Pues això.